Expectatives frustrades, moments d'autocrítica i també de replantejament. Esquerra Unida ha aconseguit els pitjors resultats de la seva història política a Balears. Malgrat que la resta de l'Estat ha pujat, aquí no ha entrat a cap institució i només ha aconseguit un regidor a Sencelles. L'objectiu imminent, recuperar el contacte amb el carrer. Semblant seriosos i decepció per Esquerra Unida, la nit electoral va significar la invisibilització d'aquesta força política a les institucions de Balears. Avui el balanç el feien en clau d'autocrítica. No hemos conseguido conectar con lo que nosotros aspirábamos a conectar, que era toda esa gente que entendíamos que se sentía de izquierdas y que iba a contestar al Partido Socialista, que estaba descontenta. Un altre motiu del fracàs pensen que ha estat l'escissió interna del partit. Molts dels càrrecs que eren d'Esquerra Unida van passar altres forces sense deixar els càrrecs i és evident que nosaltres hem hagut de remuntar aquesta situació. Amb això nosaltres considerem que hem fet una campanya prou digna, considerant que el nostre discurs i la nostra proposta segueix tenint vigència i és evident que hem perdut un temps d'or per fer tota aquesta feina de connexió amb el carrer. Aquest dissabte es reuniran per veure quines són les prioritats del partit per recuperar la confiança del votant d'esquerres.